Els Akans són un grup ètnic majoritàriament vivint a Ghana. Precisament viuen al sud de Ghana, una mica més al sud-centre, i també hi ha una part que viu a la part est de Côte d'Ivoire. Llavors hi ha una part una mica petita que viu ara mateix a Togo. Doncs són grups petits, grups ètnics petits que formen el grup gran que es diu Akan. Uns d'aquests grups petits, específicament els Fantis i els Ashantis, van anar doncs entre el segle XIV i XVIII. Podem dir que els Akans eren gent del bosc que vivíem només del que cultivaven. Per tant, cultivaven tubercles com el llamp, com la iuca, el plàtan. Els Akans són molt coneguts també per el teixit de cotó que fan allà. I el més conegut és el kente, que podeu veure, que porta molts colors, és molt xulo. Amb el boom comercial turístic al segle XX, doncs també es va fer molt famós també els talls de fusta, i això és una màscara del poble, d'un poble on hi ha un santuari de monos, on el poble viu en pau amb els animals, amb els monos, i doncs es diu Fiema al poble, i doncs aquesta màscara és de Fiema i representa els monos que viuen conjuntament amb la gent del poble. La llengua dels Akans forma part d'un grup d'idiomes del Níger congoleses, que es parla principalment en Ghana i en una part de Surinam. S'escriu amb l'alfabet llatí i tenim 8 milions de parlants d'Akan. El 58% de Ghana ho parlen. Els principals dialectes són l'Ashanti, el Bunu i Fanti. Ens entenem entre nosaltres, però tenen diferents ortografies. Els Akans també tenen una representació, una bandera. Hi ha 3 colors molt importants de la bandera dels Akans. Comencem per al groc, i el groc en la bandera representa la riquesa de la terra dels Akans, que és l'or. Llavors tenim el color negre al mig de la bandera, que representa la gent que viuen en aquestes terres. I llavors tenim el color verd, que representa també la vegetació d'aquestes terres. Al mig de la bandera, un tamboret groc també al mig, i aquest tamboret és molt important per als Ashantis, per als Akans, perquè es considera que perteneixia a la reina Mara. A la societat Akan, el rol de les dones són molt important, ja que va vinculada amb els reines mares. Les reines mares són líders, tenen poder, el govern i la societat. A cada poble de la societat Akan tenen 2 figures molt importants, que és el rei i la reina mare. Les reines mares donen suport a les famílies de cada poble. L'origen de les reines mare va ser una dona que ens va ajudar a lluitar contra els anglesos i es diu Yasantua. En el poble d'Akan, depenent del dia que has nascut, et fiquen un nom o un altre. Això comença des del diumenge fins al dissabte. Si ets un noi, et diuen un nom, i si ets una noia, et diuen un altre nom. Per exemple, si has nascut el dimarts, et diuen, i ets noia, et diuen Abana, i si ets noi, et diuen Kwabana. O, per exemple, si has nascut el dimecres, et diuen Ekuya. Per exemple, en Kofi Annan, que va guanyar el Premi Nobel de la Pau, podem saber per el nom Kofi que ell va néixer un divendres. Tot això, aquests noms que comencen des de diumenge fins a dissabte, tenen un simbolisme darrere, que és que prediuen com ets de persona i quin és el teu futur. La religió és molt important per als Akans, que encara conserven els ritus religiosos tradicionals. Els rituals més importants giren al voltant de cerimònies en record dels avantpassats.
una de les quals se'ls recorda a través de tamborets tallats que posseïen. Actualment ja no és tan practicada aquesta religió, ja que la majoria de cants practiquen la cristiana evangèlica, degut a la colonització anglesa. Un fet curiós relacionat amb la religió és el fet de com es decoren els taüts. Això té origen en què tradicionalment es feia per persones importants i reis. A dia d'avui això és un negoci molt gran a Ghana i arreu del món. Els taüts es decoren i es fabriquen segons les aficions i els oficis dels difunts. Vestit tradicional. Té més de 700 anys i és un vestit que normalment utilitza les rarezas de Ghana i consiste de colors vius i la tela és cotó i seda i es diu kente. I aquest kente és utilitzat, és una tela molt important i llavors utilitzen per les celebracions, ocasions i casament, enterrament i també per anar a les esglésies els diumenges. Llavors els homes tenen un botal al seu coll i les dones els cosen amb 3 peces, que es diu kaba. Segons el símbol o colors, la parella o la família utilitza el mateix estampat, que normalment a enterrament els colors són vermell i negre. I quan és festa, és colors vius, com el que porto jo ara mateixa. És per anar a festa, casament i celebracions. Adinkra és una tela estampada tradicional feta pel poble Ashanti de Ghana. Els símbols que decoren aquesta tela es diuen símbols Adinkra, com per exemple aquest o aquest, i representen amb un to filosòfic o moralitzant conceptes complexos o aforismes amb una intenció moralitzant. Els símbols Adinkra tradicionalment han estat utilitzats en teixits, en ornaments de l'habitatge i en objectes de l'ús quotidià. Però actualment són símbols que són com una recuperació de les arrels africanes. Ens simbolitzen això, el tornar a aquestes arrels. I són símbols que els podem veure en logotips d'entitats, de partits polítics, de logotips d'internet. I també s'utilitzen en tatuatges o escenificacions. De fet, jo mateixa porto tatuat un dels símbols Adinkra, que és el Sankofa. És com torna al passat, torna a les teves arrels i agafa el que és teu. Cada símbol Adinkra té el seu nom propi, amb el seu significat i el seu proverbi. Aquestes paraules de saviesa reflecteixen les creences religioses, els valors socials, la filosofia i la història política del poble Akan. Ghana és terra de festivals. Se celebren diversos festivals a diverses parts del país i forma part essencial de la cultura ghanesa les celebracions de festivals. Una de les més importants que es coneix és la Kwasidaye, que vol dir diumenge. Aquí el rei surt a reunir-se amb el poble per celebrar amb música, ball i menjar, i es fan ofrens als avantpassats i donacions als més necessitats, que es coneix amb el nom Akom. Una altra de les festes que es celebra és la Boachre, que és la caça d'antílop i es celebra al centre de Ghana. Es celebra un cop a l'any on els participants han de capturar viu l'animal i l'han de portar davant del rei perquè posi el peu 3 cops, 3 vegades, a sobre beneeixi i doni per finalitzada la festa. Ghana, cultura se utiliza para descubrir as bals, tambores y interpretaciones por grupos culturales. Los grupos culturales se van a formar después de la independencia de los británicos de 1957 y va a ser de manera para reivindicar o tornar a abrazar tus selvas tradicionales. Y fa 20 años, en la zona, es van a formar un grupo cultural, Ghanaman Cultural Group, y va a ser la manera para abrazar nuestras culturas tradicionales.
Els acans són un grup molt important perquè formen un terç de la part, un tercer part de la població de Ghana. Avui en dia hi ha uns quants 20 milions a tot arreu del món i entre aquests 20 milions viu la meitat a Ghana. Els grups petits que es trobaven en aquest grup gran, els acans, doncs va haver d'anar o de sortir de Ghana en aquest moment on vivien tots com a acans. Doncs majoritàriament els abrons, que formaven també part d'aquest grup gran, van anar cap a Costa d'Ivori. Un altre grup va anar a Togo, van arribar també fins als Estats Units, i una part també que es troba avui en dia a Itàlia, a Libèria, a Regne Unit i també als Països Baixos, on també hi ha una població molt important d'acans vivint. Actualment, a la comarca d'Osona hi ha 3.627 persones de Ghana, de les quals 1.323 són dones i 2.304 són homes. La immigració dels ganesos a la comarca d'Osona es va iniciar l'any 2000, amb un fort creixement de 1.500 persones fins a l'any 2006. Després d'aquesta data o després d'aquest any, el creixement va ser més tímid i a partir del 2015 hi va haver un altre fort creixement fins a l'actualitat, que seria 3.627 persones. Els ganesos a la comarca d'Osona treballen al sector primari, és a dir, en granges agrícoles o la indústria alimentària. Tenen un fort sentiment de comunitat i compten amb diferents associacions de la comarca, com l'Associació de Ganesos d'Osona, la de Manlleu i la de Torelló.